Fa molt de temps es pensava que la dona era la responsable de la major part dels casos d'infertilitat. Mentre l'home fos capaç de mantenir una relació, es suposava que era suficient per poder fecundar a la seva companya. També, s'avanç en els estudis sobre fertilitat, ha demostrat que són nombrosos els casos de parelles que no aconsegueixen quedar-se embarassades perquè existeixen problemes masculins que tenen a veure amb la producció d'espermatozoides i la seva qualitat. És per això que la doctora Sefa de Tàrbena li va demanar un seminograma a en Paco, un forner de 45 anys, originari de Xixona però veí del poble. I clar, en Paco hagué de consultar el diccionari per a buscar el nom que havia posat sa metgessa amb sa seua lletra cal·ligràfica tan característica d'aquests professionals. El va obrir i va llegir mentre se li anaven alçant ses celles. El seminograma és una anàlisi de laboratori on s'avaluen distints paràmetres. És necessària una mostra de semen obtinguda per masturbació i lliurada al laboratori abans d'una hora de sa seua producció. El dia següent, el forner valenciano parlant tornà en el consultori de la doctora Sefa de Tàrbena i li va donar el pot de plàstic que li havia donat per posar el líquid produït pels òrgans de reproducció masculins que contenia els espermatozoides i servia per fertilitzar els oòcits, òvuls immadurs, femenins. Però el recipient estava més net que un coral. La doctora de Tàrbena, que tenia pressa perquè a cada pacient li corresponen únicament 5 minuts en atenció primària, li pregunta directament: «Però què ha passat, senyor Paco?» «Doncs que primer ho vaig intentar en sa mà dreta i no va servir. Després ho vaig intentar en sa mà esquerra i tampoc. Ni tan sols en ses dos mans. Seguidament, li vaig demanar ajuda a sa meua dona que ho va intentar en sa dreta i en sa esquerra i en ses dos mans, però res de res. No obstant, sa meua senyora, i no és perquè siga aragonesa, però és una dona molt insistent, va provar amb els morros, en ses dents, però res de res. Vaig cridar sa meua nora, que té més força que un bou. Va provar un bon rato en diferents posturetes i no aconseguirem res. Inclús va vindre en Micalet, el meu fill, que va provar en ses dos mans, baix del braç i fins i tot amb els genolls. Però no poguérem entre tots. Anàvem a cridar els veïns, que són família nombrosa.» La doctora Tàrbenera de Socarrel estava ja en estat de xoc i amb sa tensió pels núvols, perquè era molt sensible i li va dir, molt sofocar mirant de reull el relonge. O siga, que li va demanar ajuda a sa seua dona, a sa nora, al seu fill i als veïns? «Efectivament, doctora, i entre tots no van poder destapar el pot de plàstic.» No sempre hem de suposar accions de les quals no ens informen. De volta en quant, donar per fet alguns detalls poden canviar les històries i crear malentesos basats en fets irreals. És per això que un diàleg amb ganes, sense presses ni estereotips, ens ajudarà a estar molt ben informats i no a tindre únicament sensacions equivocades. Normalment, l'ús de les noves tecnologies i xarxes socials, com el correu electrònic i els whatsapps, provoquen situacions delicades per la seva immediatesa, brevetat i fragilitat de les explicacions. Pot ser una bona paella o un bon esmorzaret ajuden a fer-m'ho entendre.